Avui és un gran dia i he tingut el plaer d'acompanyar la ministra de Transports aquí a Esplugues de Llobregat, a l'entrada de Barcelona, per anunciar l'inici d'obres del carril bus a la B23 d'entrada a Barcelona. Aquest és un projecte molt esperat i que hem reclamat moltíssim també des d'Igualada i que celebrem que finalment les obres comencin. Duraran 29 mesos i permetran assegurar un temps de viatge amb autobús des d'Igualada fins a Barcelona de 40 minuts. Això beneficiarà la gent que entra a treballar, la gent que va estudiar a Barcelona o la gent que va fer oci a Barcelona. Durant tot el dia, el temps de viatge s'assegurarà amb aquests 40 minuts, saltant-se qualsevol retenció que hi hagi perquè el bus tindrà un carril específic. Comencen les obres del carril bus de la B23 perquè sigui una realitat. Nosaltres estem molt contents i ho celebrem.